Per escriure l'autobiografia lingüística, la primera cosa que vaig haver de fer va ser planificar-la. Per tant, vaig informar-me'n una mica en què consistia una autobiografia lingüística. A vosaltres no us farà falta perquè ja en disposeu de tota la informació a l'enunciat i a més en teniu també alguns exemples. Quan em vaig trobar, allò en què em vaig fixar sobretot va ser en el títol, en aquelles paraules i idees que més em cridaven l'atenció i em feien venir ganes de llegir-la, també en el nom de qui l'havia feta, perquè això dona pistes, si hi havia més d'una versió o alguna traducció, mirava de comparar-les i m'adonava que la manera de començar fins i tot s'assemblava a les dels relats. Vaig pensar una mica com ho faria jo i en tenir-ho em vaig posar a elaborar el meu esquema, a anotar aquelles idees que jo volia compartir en la meva autobiografia lingüística, de manera que tindria una mena de guia per començar a escriure. Quan vaig començar a escriure, vaig establir una estructura, que és la que vosaltres trobeu a l'enunciat. Així, vaig marcar en el processador de textos un espai per a cada un dels paràgrafs i per a la coda, perquè això m'ajudaria a escriure l'autobiografia. I ja vaig començar a escriure, fins i tot una mica a raig i ajudada, és clar, pel que havia fet a l'esquema. Vaig anar posant en el primer paràgraf allò que feia referència a les meues llengües maternes i a les llengües de la meva família. I a poc ja gairebé tenia informació rellevant. Si m'equivocava o veia que algun verb no ajustava, el modificava. I em tranquil·litzava saber que després tindria temps de fer-ne una revisió més exhaustiva. Per tant, escrivia. Per exemple, buscava al diccionari si no sabia com s'escrivia una paraula i també consultava les possibles errades que havia comès en el verificador, en el corrector, que com ja sabeu ens ajuda molt a solucionar errors. Quan no tenia informació sobre què passava, feia una cerca. Per exemple, buscava la paraula o buscava el signe que aparentment no estava bé, en aquest cas els punts suspensius. Així vaig poder modificar el meu paràgraf, però ja correctament, i això em permetia continuar escrivint en el processador de textos, seguir desenvolupant. Quan vaig haver la meva autobiografia, el meu text, el que vaig fer va ser llevar-ne les marques d'estructura, perquè em quedaren únicament els 3 paràgrafs i la coda, de manera que ja el podia llegir i rellegir. D'aquesta manera em vaig adonar que els connectors m'ajudarien a fer més clares les relacions que hi havia entre algunes idees i a marcar un cert ordre dins del text. Per tant, vaig recórrer a aquells que necessitava, encara que per marcar una certa oposició, i després vaig triar-ne per a un altre paràgraf que hi havia una enumeració, els connectors en primer lloc i en segon lloc, de manera que podia marcar ordre a dins del paràgraf. Fins i tot vaig acabar introduint-hi un altre connector, que seria per acabar, de manera que podria marcar ordre dins del meu text. És a dir, indicava que començava la part final del meu text sobre la meva autobiografia lingüística. Em quedava el títol i havia de trobar-ne un que no fera obvi, sinó que realment donara informació rellevant. De més gran, vull ser traductora.